que el barri este necessita gent com vosaltres que li doni esperança de vida, ¿vale? Entonces vull que estiga viu el Raval i crec que el teatre està ajudant molt a això. Idees com les que esteu dient-me de cine, de promocionar a la joventut, no sols els menudets en el col·legi, sinó també la joventut, a replegar-los un poc i tot això. Podeu fer tallers, de que veguen com és el teatre per dins, o sigui, com s'arriba ahí també. Obres o de llibres, les obres més famoses, per, no sé, encarar els adolescents però sense canviar massa la història.